Et dic que me'n vull anar, que no suporto més l'asfíxia de la teva estima i bondat, que de tant que m'estimes no permets que pugui viure amb la dolçó de la llibertat. El teu amor m'escanya, em fa mal viure el present, em condenes a somnis impossibles i a no gaudir de la força del vent. El teu desig és un somni impossible, em negues la història i el passat i vols convèncer amb carícies que mai he estat poble sobirà. Per això vetlles el meu futur i em condenes a viure dins d'una terra que no m'entén i que res li importa que sigui lliure. La veritat és que no t'entenc. Si no és per la teva cobdícia, el teu passat imperialista i que encara et trobo present. Estimada, jo sóc molt diferent. Vull que prenguis molta volada, que res pertorbi els teus sentiments, que la teva terra sigui deslliurada per aquells qui et governen i que tenen mal pensaments. Em dius que no sóc maltractat, que no sóc cap colònia ni tampoc país, que tu saps com guiar el meu destí i que millor anar junts que separats. Em vaticines que navegaré per galàxies llunyanes i que sovint enyoraré les teves tendres abraçades. La teva estima és tan gran que no permets que pugui créixer. T'agrada que segueixi sent infant i que per poder votar no tingui pressa. A mi, m'agradaria que l'estima que tu dius que sents per mi la manifestessis amb alegria i fossis comprensiva amb el meu fill. Però no has acabat d'entendre'm. De fet, mai ho has intentat. I què vols que et digui, amiga meva? Ara sé que mai m'has estimat. I si tant m'estimes, dona un petit pas. Fes un gest com ho fan els pares. Orienta'm a guiar les meves passes, permetent-me tot sol poder caminar. Si no ho fas, ja no em queda esperança. Només em queda el dret a decidir quines són les millors passes per concloure el meu destí. Si tot és així, encara no m'entens. No facis de la teva estima una daga. Doncs, com que segueixes per aquest camí, només em queda això per dir. Adéu, Espanya.